Estar en una cadira de rodes significa que el teu cos deixa de funcionar com estava funcionant. Per anar al lavabo a fer un pipí no pots fer-ho com es feia, sinó que, per exemple, en el meu cas m'he de posar una sonda. Per anar al lavabo a anar de ventre t'has de posar supositoris, també se t'inflen els peus, se t'inflen les cames. A partir d'aquí apareixen complicacions com pot ser l'osteoporosi. El sistema digestiu tampoc funciona com ha de funcionar. Jo quan he de tossir tinc problemes, no puc tossir fort perquè no puc, perquè la musculatura del tronc no em funciona. Quan em constipo he de vigilar molt perquè els mocs se'n van cap baix al coll, no els puc treure. Antoni va tenir un accident de moto l'any 2000. Estava fent un avançament a un tractor quan aquest va girar de cop i el va envestir. Estava casat i tenia la dona embarassada de 6 mesos. El Toni va estar més d'un any a l'hospital. Allà va veure néixer la seva filla. Després de passar tant temps a l'hospital, t'acostumes a viure a l'hospital. I per tant, un pic t'hi has acostumat i ja estàs bé allà. I jo t'he de dir la veritat, quan estàs acostumat allà, costa de marxar. El Toni el que volia era sortir, i per mi sortir de casa era tot un muntatge. Haver de carregar el cotxet, la nena, amb ell, la cadira, clar, jo anava amb 2 criatures. Llavors el Toni, amb la cadira de rodes, a davant del Toni el cotxet, jo estibava la cadira i era un tren. I anàvem així. La parella es pot cansar de viure la situació aquesta i jo a la meva exdona sempre li vaig dir, jo abans era un, ara sóc un altre, si mai penses que no vols continuar amb mi, doncs d'això. En certa manera, sense voler-ho, ho provoquis tu pel teu mal caràcter, perquè estàs sempre rondinant, pel teu mal humor. Què heu fet avui? Res, matemàtiques, català, normal. El Toni es va separar. Quan la seva filla tenia 6 anys, creuaven tots dos un pas de zebra a Santa Coloma de Queralt quan un conductor begut els va atropellar. Vam començar a travessar i és a l'hora que ens va començar a xafar, perquè ell anava tan borratxo que no sabia, era un polac. Llavors, quan jo vaig veure l'estirat al terra, vaig començar a cridar i plorava, i va començar a vindre gent i a mi em van pujar a dalt en un lloc perquè no vegués el meu pare estirat a la terra. Més de unes 12 fractures entre la tíbies, peroners, fèmurs, la pelvis i després també el cor, la melsa, el cap, tot tocat. Que ell pateix per fer les coses, que ell pateix per pujar al cotxe, que ell pateix per anar al llit, que pateix per vestir i que tardar molt més estona del que abans tardava. Això és el més complicat que hi ha, posar-se els pantalons o treure-se'ls. Llavors per posar-te'ls també és una altra història. Sí, aixecar la cama i anar fent. I ara comença una sessió que això és cansadíssim, perquè és girar cap aquí, girar cap allà. I mica tornar-hi. Quedar-se en cadira de rodes significa adaptar tota la casa, fer les portes més amples, posar ascensor, però les dificultats continuen quan surts al carrer. No era conscient ni de les barreres arquitectòniques, ni que els aparcaments de minusvàlids s'han de respectar, ni totes aquestes coses que acostumen a fer la majoria de gent, o deixar el cotxe allà al mig d'un pas de vianants o coses d'aquestes que passen sovint. No n'era conscient. El Toni es va presentar a les eleccions i es va convertir en alcalde de Santa Coloma de Queralt. Es va dedicar a reformar les voreres del poble i a instal·lar ascensors als llocs públics, però encara queda molta feina per fer. Per exemple, donar-li la mà al meu pare, doncs que quan li dono la mà també li puc donar, però tinc que també fer una mica de força, també el tinc que ajudar amb ell. I clar, a mi això em fa una mica de mal al braç. Llavors, si ell caminés, faria la mà, em podria posar coll i moltes altres coses. O, per exemple, jo el que més dur per mi és no poder agafar la meva filla, pujar-la, jo que sé, al coll, saltar amb ella, jugar a pilota amb ella, perquè a vegades em diu, papa, juguem a pilota. Bueno, podem jugar a pilota, jo m'estic a la cadira, em tiro la pilota, si l'agafo bé, però si no, si cau a terra ja malament, no? Mira, tot arrugat per aquí, mira. La que em criticava, tot arrugat, tot. El Toni ha refet la seva vida sentimental amb la Mari, que s'ha hagut d'adaptar a la vida diferent que suposa conviure amb una persona en cadira de rodes. Muchas veces le cogía la silla, intentaba hacer las cosas que él hace a diario. Y no, esto es muy jodido, yo no puedo. Y bueno, cosas así fue lo que también me ayudó a que le tuviera un poco más de paciencia, más tolerancia. Amb pastilles, en aquest cas amb Viagra, pots tenir ereccions, però tampoc no tens ni la mateixa sensibilitat, hi ha gent que té alguna de sensibilitat, hi ha gent que no en té gens, per tant,
El tema sexual s'ha d'agafar tot i s'ha d'enfocar d'una altra manera. O sigui, has de viure la sexualitat més amb el cap que pas en part física. El Toni s'ha adaptat a la seva nova vida, però 10 anys després encara se li fa difícil veure els vídeos dels viatges que havia fet. Una part de mi s'ha anat al quedar-me en cadira de rodes, per tant, una pèrdua fa mal. La Judit sempre ha vist el seu pare en cadira de rodes i té molt clar el missatge que vol donar als conductors temeraris. Els hi diria, vosaltres teniu dues opinions, la vida o la mar. I llavors ells decideixen la vida o la mar. I ells sabran què fer.